Quan es parla de nació, sovint es fa servir com a sinònim d'estat. De fet, és habitual la confusió entre poble, país, nació, pàtria i estat, utilitzats com a sinònims, quan en realitat són paraules amb uns orígens etimològics i històrics força diferents. Alguns d'aquests conceptes tenen uns orígens molt antics. Poble deriva del llatí populus, paraula utilitzada en l'expressió llatina SPQR, Senatus Populesque Romanum. Ja en l'etapa de la República Romana, la seva traducció és el Senat i el poble de Roma. En l'actualitat, es fa servir per identificar un conjunt d'individus o un grup ètnic com el poble jueu o el poble romaní o el poble bereber, que històricament s'han distingit per no estar vinculats a un territori concret o pel seu caràcter nòmada. També es fa servir poble per parlar dels ciutadans dels estats polítics actuals, per exemple, el poble francès o el poble alemany, i en una última accepció per parlar dels pobles sense estat però amb una consciència nacional, com el poble basc o el poble català. Pàtria deriva també del llatí de pater, patris, que etimològicament volen dir terra paterna o lloc d'origen i que ja es feia servir en temps dels romans. Quan la pàtria es vincula a un sentiment identitari o col·lectiu de caràcter nacional, parlem de patriotisme. El terme país prové del llatí pago, a través de la paraula francesa país, d'on deriva també pagès. A l'edat mitjana, pagus era una demarcació rural o subdivisió d'un comtat, és a dir, una comarca, o en sentit més modern i ampli, una regió. Per exemple, el País de Gales, el País Basc, però també s'identifica país amb el territori d'un estat sobirà independent, per exemple, l'estat italià o l'estat francès. Els termes nació i estat no els trobem fins a l'edat moderna. El mot llatí natio era utilitzat a la Universitat de París per identificar els estudiants originaris d'un determinat país que parlaven una mateixa llengua i es regien per les seves normes i costums. Així doncs, el seu ús no deixava de ser sinònim de pàtria, però aplicat a un grup de compatriotes. Les revolucions liberals de finals del segle XVIII vincularen la nació als conceptes de voluntat i sobirania popular mitjançant l'exercici del dret de sufragi i representació política d'un estat. L'estat, com a concepte polític modern, naixia amb l'obra de Maquiavel El príncep, el 1513, que va fer servir per primer cop el mot italià stato, derivat del llatí status, però ara amb un significat diferent al de posició o origen social. L'estat modern és una organització política en la qual conflueixen tres factors: una autoritat o poder legítim sobirà, una població i un territori amb unes fronteres clarament delimitades. L'estat neix amb les revolucions anglesa de segle XVII i americana i francesa de finals del segle XVIII, i per tant, amb el liberalisme, la democràcia i el parlamentarisme. Però estat i nació no només es fan realitat com a idea o concepte en l'era contemporània, sinó que el liberalisme i després el romanticisme cultural
amb l'exaltació de les idees de llibertat i nació, vincularan revolucions liberals i nacionals, estat i nació. Al segle XIX es convertirà en l'era del triomf de l'estat-nació. Els estats nascuts de les revolucions liberals i democràtiques del segle XIX identificaven l'estat amb una identitat col·lectiva basada en trets culturals, lingüístics, històrics, territorials, ètnics. És a dir, l'estat s'identificava amb la nació. Va ser Napoleó Bonaparte que amb la seva expansió de l'imperi francès després de la Revolució Francesa no només va difondre arreu d'Europa la idea de llibertat, sinó també la de nació. Durant la primera meitat del segle XIX, malgrat el retorn de l'absolutisme i l'antic règim el 1814 per la derrota de Napoleó, les revolucions liberals van continuar. Aquestes s'acompanyaren sovint amb la fundació de nous estats-nació. Durant les revolucions liberals de 1830, Bèlgica es va separar dels Països Baixos i es va convertir en una monarquia constitucional, democràtica i parlamentària. El 1830, Grècia també va aconseguir la independència de l'Imperi Turc. Les revolucions liberals i democràtiques es vincularen al nacionalisme, amenaçant els vells imperis, com l'Imperi Austriac o l'Imperi Turc. Aquest fou l'escenari de la primavera dels pobles durant les revolucions liberals i democràtiques de 1848, quan hongaresos, italians, croats, serbis, txecs i altres nacions o pobles sense estat portaren a terme revolucions liberals i democràtiques que pretenien a la vegada crear noves nacions independents o impulsaren la creació de noves nacions en base a una unificació política de diversos estats que compartien trets en comú. Per exemple, les unificacions alemanya i italiana que es produïren a mitjan de segle XIX. Cal recordar que ni Itàlia ni Alemanya no existien a primers del segle XIX. La idea de nació va impulsar el nacionalisme, és a dir, el moviment ideològic i polític que aspira a que la nació es converteixi en estat. Aquest seria el cas del nacionalisme català o basc a Espanya. El mapa polític de l'Europa contemporània s'ha format en base a la creació d'estats-nació. Fins i tot després de la caiguda del mur de Berlín el 1989, la descomposició del socialisme i del comunisme a l'Europa oriental va donar lloc a nous estats-nació. Txèquia, Eslovàquia, Ucraïna, Croàcia, Sèrbia. Però què distingeix la nació de l'estat? Hi ha definicions de nació que ens parlen d'un conjunt d'individus en un marc legal o polític concret. Seria la definició més pròpia d'un estat-nació, doncs allò que caracteritza l'estat és una unitat política. Dit d'una altra manera, tenim estat quan hi ha un poder polític propi en un territori acceptat per la seva població i que podem reconèixer mitjançant una bandera, un himne, una moneda, unes fronteres, un exèrcit, una llengua oficial o vàries, i un cap d'estat, president o monarca, que el representa en els fòrums internacionals. La nació, en canvi, es defineix com el conjunt d'individus amb unes característiques culturals comunes, en un espai geogràfic més o menys delimitat,
Aquestes característiques poden ser lingüístiques, històriques, territorials, artístiques, religioses, ètniques, segons el cas, però no recolzen necessàriament ni en un govern, ni en unes fronteres, ni en una moneda o un exèrcit. Hi ha autors que defineixen la nació com un imaginari col·lectiu, és a dir, com un conjunt de característiques identitàries que formen part d'una consciència col·lectiva i que poden canviar en el temps. Així, moltes nacions sense estat tenen una llengua, una cultura, una història, mites, llegendes, himne, bandera, i no són pas un estat, encara que tenen aspiracions de ser. El nacionalisme és la ideologia política que aspira a convertir la identitat nacional en un estat lliure i sobirà políticament, és a dir, amb un govern propi. El nacionalisme, a nivell polític, es pot dividir en dues grans tendències, el nacionalisme conservador i el nacionalisme democràtic o també dit revolucionari. El nacionalisme conservador considera que la cultura, ja sigui la llengua, els costums o la religió, dona forma a la nació i que aquesta és producte de la història. Per tant, la nació és anterior a l'existència de l'Estat i independent d'aquest. Aquesta idea de nació es va formar en el món germànic durant el romanticisme i va ser desenvolupada pel filòsof alemany Herder. Pel nacionalisme conservador, la nació és cultural, és l'esperit del poble o Volksgeist. El nacionalisme conservador fou la ideologia que va impulsar la unificació alemanya, aconseguida el 1871 sota la direcció de la monarquia autoritària del Regne de Prússia. El nacionalisme democràtic és hereu dels principis de la Il·lustració i la Revolució Francesa, dels seus ideals de llibertat i igualtat. En aquesta ideologia, la nació no és prèvia a l'Estat, format per individus lliures iguals davant la llei. Són els individus, els ciutadans, els que lliurement, exercint la voluntat del conjunt d'individus o sobirania popular, es constitueixen en la nació sota un marc legal i polític, l'Estat. Pel nacionalisme democràtic, allò important és la voluntat de ser una nació en el present, la sobirania popular, i no pas el passat, que tot i així ho pot justificar. Sota aquests principis es va constituir la Primera República Francesa el 1792, però també es va fer la unificació italiana a mitjans segle XIX. La síntesi dels arguments del nacionalisme democràtic la trobem en el discurs de l'escriptor francès Ernest Renan, que és una nació, del 1882, en el qual afirma que allò important és la voluntat del poble de voler ser una nació en el present, tot i que es justifiqui en un passat en comú. Aquestes dues tendències o vies del nacionalisme no només són visibles a mitjans segle XIX en les unificacions nacionals que portaran a la formació de dos noves grans potències europees, Alemanya, que es constitueix el 1871 com a imperi sota la monarquia prussiana de caire autoritari i militarista, model de nacionalisme conservador, i Itàlia, que es constitueix com a monarquia constitucional i democràtica el 1870, model de nacionalisme democràtic, sinó també en els nacionalismes de pobles o nacions sense estat. Així, a Catalunya també podem distingir els dos tipus de nacionalisme. Els catalans regionalistes o conservadors defensen una idea de nació basada en el Volksgeist o esperit del poble, teoritzada pel seu líder
polític i escriptor Enric Prat de la Riba a la seva obra La nacionalitat catalana del 1906. Els catalanistes republicans o democràtics, en la línia de Renan, defensaven que la voluntat del poble de viure junts constituïa la nació. Idees desenvolupades pel polític republicà i federal Antoni Rovira i Virgili en les primeres dècades del segle XX. Els estats-nació, en els quals la nació, com a identitat o imatge col·lectiva, coincideix territorialment amb les fronteres polítiques, per exemple, la República Francesa, acostuma a tenir un model d'estat o administració territorial de tipus unitari i centralista, tot i que, en alguns casos, el model d'estat unitari s'acompanya d'una descentralització per a algunes regions. És el cas de la República Italiana o inclús per a totes les regions, cas de les comunitats autònomes a Espanya. Els estats complexes són aquells que per abordar diferències regionals, territorials o nacionals opten per models d'estat federal, cas dels Estats Units d'Amèrica o la República Federal Alemanya, o estats confederals. Un exemple de confederació seria la formació de Suïssa sota el nom de Confederació Helvètica, tot i que avui en la pràctica és una república federal més, o també tindria més o menys una estructura confederal la Unió Europea. En els estats de tipus federal o confederal, cada estat és sobirà, té el seu govern, lleis pròpies, però hi ha un govern de la Unió d'Estats que exerceix els assumptes comuns, defensa, militar, política exterior, moneda. En els models federals, els estats membres no poden abandonar la Unió, però en els models confederals, cada estat és lliure i independent per seguir o deixar la Unió en qualsevol moment. Resumint, tot i l'ús de poble, pàtria, país, nació i estat com a sinònims, el seu significat, com hem vist, és diferent, amb orígens etimològics i històrics diversos. Mentre poble fa referència a un conjunt de persones reconeixible independentment o no de la seva adscripció a un territori, pàtria fa referència al lloc d'origen i país al marc o espai geogràfic amb o sense entitat política. Són tots tres termes que la seva etimologia es perd en els temps. Mentre estat i nació són conceptes nascuts durant l'era moderna i desenvolupats durant les revolucions liberals a l'inici de l'era contemporània. Nació respondria a un imaginari, consciència o identitat col·lectiva basada en el passat comú i en un concepte cultural, però que aspira a una unitat política en el present, mentre l'estat seria la unitat política amb un govern sobirà dintre d'un territori amb unes fronteres reconegudes internacionalment. Quan la nació encaixa perfectament en les fronteres de l'estat, parlem d'estat-nació. La construcció de l'Europa actual i les seves fronteres polítiques en els últims 250 anys és la història de la formació d'estat-nació. Els estats amb un encaix perfecte de la nació acostumen a tenir un model unitari i centralista, mentre els estats plurinacionals o amb realitats diferents tendeixen al model unitari amb descentralització regional o al model complex amb una federació o confederació d'estats.